La Generalitat informa. El risc d'incendi a la Comunitat Valenciana és alt a la majoria de la comunitat, amb l'excepció de la zona litoral de Castelló i l'Horta de València, on el risc d'incendi és baix. Recorda, queden prohibides les cremes agrícoles fins al 16 d'octubre, llevat que el pla local ho permeta expressament.